Lucas, cap allà. Sí. A veure, va, deleita'ns. Oh, shit! Oh, abrir, cerrar. Ben fet, xaval. Què va aquí? Vaya xufa, no? Ojo! És diver! La idea era guapa, eh? Sí, no està mal. I de trencament de dits. Una que m'ha obert i hi havia un arbre així tort, he estat mare meva. Ah, sí, sí. Amulat era. Ris, ras. Hi ha una de dretes peraltada, superxula. ¡Qué maco, joder! ¡Qué maco! Oh, seguim? Oh!